Homenatge a Joan Valls. El plor i l'estrella. Era un lligam de vaga transparència, aquell punt lluminós vist entre llàgrimes. Del cel negre baixava un rajolí a clavar-se en els ulls de prec i febre. La nit a la finestra retallava un batec de corets il·luminats que l'infant ignorava, però veia com un conhort de solituds futures. Temps d'inici sorgint en la quimera, amb l'esguard tremolós, o l'esperança cercant en la celístia les fites on ensopeguen els humans desficis. La nit també en tornava criatura. La nit tan llangorosa i tan melòdica per a la gana trista de les bèsties. La nit espessa d'ombra i rou de gespa. L'infant plorava a soles i dormia al món de les persones i dels arbres. Calia a un àngel de servei abraçar-lo, però l'oblit del cel pesava massa. Era ja un cop d'avís per a la vida. Plorar a soles, liquar l'estrella amb l'aigua del dolor, fent suc d'estigmes, un nocturn abandó sense paraules.